Avui és el dia del llibre, este dijous 23 d'abril. Les llibreries encara estan tancades pel confinament que estem patint tots, però bueno, se poden comprar llibres per internet i bueno, i ara que estem tots a casa, encara n'hi ha més temps per a poder llegir. I nosaltres, en el dia d'avui, el que recomanem són els llibres de València, els llibres del centenari. I avui tenim per Skype pues, el coordinador dels llibres del centenari, el bon amic i company Alfonso Gil. Alfonso, què tal? Com estem? ¿Qué tal? ¿Cómo estén? Molt bé, molt bé. Bueno, pues ara, en este dia tan especial, pues bueno, tenim que fer també aquesta crida a continuar llegint, perquè ara estem en casa i tenim també més temps tots per a llegir. Sí, la veritat és que estem aprofitant tots per a llegir llibres de tot tipus, però per lo que toca al futbol i lo que toca al València, pues a banda de que n'hi ha molts bons llibres que s'han escrit al llarg de la història del club, però ahí tenim els llibres més recents, que són el que es va fer en primer lloc a portes del centenari i el que se va fer després per a tancar també el centenari. Un llibre blanc i un altre negre, pues els dos llibres blanc i negres. Els llibres del centenari, que, bueno, que van ser tot un èxit l'any passat, però bueno, que en el dia d'avui pues, tornem a recordar lo que va ser pues, un gran treball que tu coordinares, Alfonso. Sí, va ser un treball que vaig tindre l'oportunitat de coordinar pues, a 14 periodistes i escriptors valencians, tots ells que sentien els colors del València, que coneixien la història, que estaven molt implicats, també en l'aportació de fotògrafs que han fet un treball excel·lent, en l'aportació de l'editorial Sargantana, que va ser la que va a editar el llibre, i tant el club com la Fundació del València que donaren suport a tot aquell treball i la veritat és que per a mi pues, va ser una satisfacció molt gran perquè me vaig donar compte de que jo pensava que sabia algunes coses del València però me vaig trobar en uns companys que això són els que de veritat coneixien coses, els que coneixien la història i algú te deia no, jo és que dels anys 40 no sé tant com és del 30, jo preferiria i jo dic, mare meua, en quina xentola m'he ajuntat jo per a fer estos llibres. Uns cracs i una gent magnífica. Es que 100 años dan para mucho, ¿verdad, Alfonso? Por aquello de abarcar todas y cada una de las épocas, diferentes temas, que esa para mí también es una de las claves del éxito del libro. Y precisamente, ahora que comentaba Robbie, tenemos tiempo para, durante todos estos días, pues leer la composición o la forma de la cual está hecha, por ejemplo, La voluntad de querer llegar, permite poder leer un día un capítulo. A continuación, dejar pasar unos días incluso y coger otro capítulo, porque trata temas diversos. Es que no hace falta ni leerlo en orden, porque lo que tú Correcto. decías es verdad. Tú puedes coger y leer un día, pues quiero ver algún tema de entrenadores, otro día un tema de porteros, otro día un tema del estadio. Está en ese sentido cada capítulo enfocado y escrito por un especialista y la verdad es que da para mucho juego. Y sobre todo yo creo que recomiendo ese libro mucho a la gente joven, porque en el fútbol hay un poco la sensación que tenemos todos de que el fútbol empieza cuando nosotros empezamos a darnos cuenta de que lo hemos visto y resulta que a lo mejor pues un crío de 6 o 7 años dice, oye, el Valencia ganó la Liga, sí, pero es que 2 años antes, en el 2002, había ganado otra. Pues yo solo me acuerdo de la segunda. Entonces, ahí puedes pulsar mucho un poco este tipo de diferencias y ver que lo que ha habido antes, pues la verdad es que es una parte muy importante de la historia y que no todo ha pasado en el año 2019, que fue el centenario, que ahí hay un bagaje increíble. És que és molt important el que estàs dient, Alfonso, i aquesta nova generació de valencianistes que, bueno, que ha viscut el recent títol de la Copa del Rei, però bueno, que s'empapen també de la història del València i jo crec que és una bona ocasió, bueno, per a que compren el llibre si no el tenen i si el tenen, pues que estos dies aprofiten per a llegir-lo perquè la història del València pues, està plena d'èxits, però també de moltes més coses com bé se compten en aquests llibres, eh? Sí, i a més jo crec que si s'està en casa, jo crec que és una bona oportunitat per a llegir i comentar el llibre un poquet en família, perquè a lo millor els pares o inclús els iaios, si alguns tenen l'oportunitat d'estar junts, pues poden comentar i mirar les fotografies i que els comenten quin era aquest jugador,
i recordar algun partit èpic o algun moment d'aixòs crucials en els que el València estava patint molt i va guanyar algun partit que va a donar-li un títol o salvar-li una situació compromesa. I si està en casa, repassar-lo, perquè la gent, la veritat és que, bàsicament, jo ja ho haurà llegit, perquè el llibre va a tindre una eixida molt bona, el primer en el Nadal del 18 i l'altre en el Nadal del 19, però la veritat és que és per a fer, com se pot dir, un poquet de cor valencianista. Estàs per ahir, el llibre, no? Estàs per ahir, no? Sí, clar, tinc aquí, sí, vaig a mostrar-ho, perquè este és el primer, el llibre blanc, que és el llibre més exhaustiu que es va fer abans de que es començara l'acte per a resumir tot el que havia sigut el València des de l'any de neu del segle passat. I este llibre, mira, he agafat la versió en anglès, però anem a dir-ho en anglès, The Official Centenary Book, The Will to Make It Through. És a dir, el llibre de la voluntat de querer llegar. I l'altre, que també el tinc així, és el de Soñar que no tenemos techo, que és el llibre de l'any passat, de l'any del centenari, que evidentment tracta de repassar tot el bo que n'hi hagués en la passada temporada i, per supost, per al cor de la gent, el que més queda és el tema de dos coses, el títol de Copa i tots els esdeveniments del mes de març, quan se va festejar tant el compliment exacte del 18 de març. Es curioso, ¿verdad, Alfonso, que un año tan especial, al final de con citas tan importantes y que quedaron en la memoria de todos, que incluso hasta cierto punto es fácil de plasmar gracias a la letra y también a la fotografía y reflejar en ese segundo libro lo que fue el centenario para el recuerdo de esos momentos en el que uno coge y abre el libro y dice, si yo estuve ahí y me acuerdo perfectamente lo que estaba haciendo ese día y con quién lo vivía, por ejemplo. Es que saber lo que pasa, que el hecho de que el título de Copa coincidiera exactamente en ese año, pues yo creo que ha sido un poquito mágico para el Valencia, porque el título de Copa tiene valor en cualquier año, ¿no? Todos los años nos gustaría que hubiera un título como ese, pero yo creo que si hubiéramos podido elegir ese año o el anterior o dos años antes, pues el 19 le hubiera gustado muchísimo más a la gente, porque fíjate, no es solo eso, es que la temporada tiene mucha emoción en la liga, porque es una liga que el equipo va de menos a más. Luego se vive la Copa esa absolutamente excitante con las eliminatorias previas de enero y con el Getafe, el Betis, lo que hemos rememorado tanto, ¿no? La temporada en Europa también es una gran temporada, que la verdad es que se malogra un poco en esa última eliminatoria, pero el Valencia era el único equipo que había llegado vivo en esos momentos a todo lo que tenía. Y luego tenemos el colofón, que he dicho antes, de los fastos, de las celebraciones, del partido de leyendas y Sevilla, que evidentemente por eso, por todo lo que se dio, el club y los autores y todos y la editorial, tomamos la iniciativa de plantear hacer el segundo libro, que se hizo con más premura porque prácticamente se planteó la posibilidad de hacerlo en junio, pero que también llegó a su momento de cara a Navidad, que era cuando el libro tuvo un mayor éxito y donde prácticamente se vendió la edición completa. Ha sigut tot un èxit, sí, els llibres del centenari que avui, en este dia tan especial, estem recordant per a que els que no ho hagin llegit, ahí estan per a poder llegir-los. I, bueno, recentment hem complit 101 anys, Alfonso, i, bueno, en el record de tots va estar, bueno, recent tot el que visqueren l'any passat, que va ser, jo crec, molt gran, no?, el que va ser tots els actes que va preparar el club, el que va ser ixa marxa cívica al quilòmetre zero. Ara, en el pas del temps, jo crec que ho hem valorat, el que va ser, jo crec que una mostra de valencianisme molt gran. Bàsicament, a més, com hem viscut el 101 any confinats, encara això li ha donat més màgia o més energia a el que va donar de sí el que passà fa un any, no? Jo no me'n recordo qui era el que em va dir, no? Ja celebraré el 102 com si fos el 102 i el 101 al mateix temps, no? Perquè la gent té un poc d'enyorança
de lo que allí havia passat. Però per a mi el més important no és això és el fet de que 100 anys, que està molt bé, que tot ja ho hem comentat, sinó que això és la suma de lo que s'ha fet durant molt de temps. I la història té punts concrets. Un dia se guanya un títol, un altre dia arriba un jugador que va ser determinant, però tot el que s'ha fet ha sigut passet a passet durant 100 anys i ara hem recordat aquest moment, però el mateix que en el llibre, els llibres que s'han fet abans d'història del València, els jugadors que han vingut, els entrenadors, els directius, el pes de l'afició. És de veres que quan s'arriba a una xifra d'aquestes més o menys redones, doncs això cobra una especial significació. Però jo crec que el valencianisme està en aquesta dinàmica, però també en la del dia a dia i en la d'estar sempre tot el món apinyada al voltant d'un club que és el seu club, en el que té els arrels familiars, etcètera, com passa en tots els clubs del món i en el nostre cas el que ens afecta és el València i ahí és on està aquesta identificació. Y luego para mí hay una clave que incluso lo podemos extrapolar a lo que estamos viviendo desgraciadamente hoy en día, que es pues, la voluntad de querer llegar y soñar que no tenemos techo. Dos frases que recogen cada uno de los dos libros, que reflejan el sentir del valencianismo, de lo que son esos 100 años y también, por ejemplo, esa voluntad de querer llegar, ahora que estamos en esta situación de pandemia mundial, a mejores momentos, a tiempos futuros para poder recuperar la normalidad, soñar con eso precisamente, hilando un poco los dos libros. Es que lo que está pasando es parte también de la historia del Valencia, es decir, el Valencia está tratando de rehacerse de una situación súper extraña, súper anómala, de la que no tiene ninguna referencia, de la que no sabe exactamente cuánto va a durar, ¿eh? Yo creo que a nadie que siga al Valencia cuando hayan pasado 10, 15 o 20 años se le olvidará y decir, y en marzo del 2020 tuvimos que dejar de jugar y pasó esto y pasó lo otro y el equipo estaba así y tal. Y desde ese momento hubo una serie de dificultades. Los jugadores se tienen que poner en forma, la liga tiene que volver a disputarse. Y todo eso hace que, cuando hablaba de momentos difíciles no son solamente no ganar un partido o no ganar un título o tener una mala temporada. Momentos difíciles son ver la vitalidad que tiene un club en un momento como este y cómo lo vive su afición. Y esos dos lemas, como tú decías, sí que sirven. Soñar que no tenemos techo y la voluntad de querer llegar quiere decir que vamos a salir de este y vamos a salir fuertes. Segur que sí, Alfonso, i com tu dius, això pues, formarà part també de la història del València, tot el que estem vivint i del pròxim llibre, no? Bueno, i estem preparant el del 200, però no sé si arribarem. Vindrà un poquet xupet, però estem ahí ja començant a preparar-lo. Bueno, Alfonso. Lo que decía Robbie, al final es tal el éxito de ventas de los libros del centenario que del primero en estos momentos no queda, tan solo del segundo, del soñar que no tenemos techo. Sí, es que, ¿sabes lo que pasa? Que es un libro que tiene una cualidad y es que es un regalo muy familiar también. Entonces la gente en determinados momentos lo compra para Navidad. Cuando estuvimos el año pasado en abril en la Feria del Libro, teníamos el libro y venía mucha gente que venía a que lo firmáramos, porque es que casi todo el mundo, fíjate, Feria del Libro, que es un momento muy importante, era en abril, mayo, ya lo tenían de la Navidad anterior. ¿Por qué? Porque se lo habían regalado sus padres, sus hijos, eran para su abuelo, su mujer o su marido, ¿eh? Y la gente ya el libro lo tenía y prácticamente, pues, y eso que fue una tirada importante y además fue el primer libro de historia del Valencia que se editaba en los tres idiomas, en valenciano, en castellano y en inglés, que a eso también le ha donado mucha fuerza lo del Valencià. Pues Alfonso, bueno, pues un día como el de hoy estarías firmando libres en la Megastore o en la Fira del Libre, pero bueno, tornarás a firmarlo, seguro que sí. Hoy nosotros hemos volgut recordar, bueno, que ahí están los libres del centenario en este día tan especial como el de hoy. Pues muchas gracias y lo más importante, cuidarse, estar bien, que la familia vaya bien y dile a todo el valencianismo
esto es un paréntesis, que todo te va a comenzar pronto y que lo que tenemos ya ganes es de volver a la pilota pegando bots per ahí, per Mestalla y per todos els camps. Y pues si continúen fent més llibres d'estos, lo que está pasando será también parte de la historia de Valencia. Gracias por cridar. Amunt desde casa, Alfonso. Amunt, un abrazo fort.